Espanya és un país increïble. No me puc creure que aquest senyor sigui culpable, bàsicament perquè no hi ha proves, però li han declarat. No me puc creure que aquest senyor no sapigués el que feien en el seu partit aquest i aquest, perquè no me puc creure que un president del govern sigui tan curt, xerrant de curtó. No me puc creure que el líder de l'oposició sigui això. No me puc creure que un any i més de 200 víctimes mortals després, aquest senyor s'estigui enfotent de tothom. No me puc creure que a Espanya sigui impossible llogar o comprar una casa en condicions raonables. No me puc creure que a la meva terra cada vegada sigui més difícil fer això, xerrar en la meva llengua. No me puc creure que hi hagi gent que se pensi que això és l'alternativa. No me puc creure que estiguem tots així, seguts i sense fer res.